Bé, la veritat és que molt agraït, no?, perquè vinguin les màximes autoritats de la Diputació en este cas, la vicepresidenta, companya i amiga des d'allà de ja fa molt de temps, i és la veritat una, una gran alegria no? veure com les, les institucions, tant de la Diputació com la Conselleria, com els governs municipals estem treballant en sintonia. No? Crec, pense que els anys de, de golferia i de, i de desballestament del, del, sistema, del sistema públic, no? perquè de, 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 tants anys del PP, pense que és, una, és, una, és un bon moment no? per reivindicar que totes les inversions, que tots els diners públics vagin a recuperar el a recuperar persones com el cas de, de, de l'ermita de Xeraco. No? Eren 30.000 euros els que van vindre, el resto es posa a la parròquia i molt contents no? d'aquest edifici emblemàtic que eh, pues, torna a lluir en el seu màxim esplendor com ha tingut sempre. Altres projectes que tenim pendent com són l'asfalt del Caminàs de, dins del pla de, de camins i, i bé, i totes les inversions que hem fet han anat en a, és a, que, a, que, a, la sostenibilitat no? de, de lo que és els consistoris, de, lo que, de lo que són les administracions, la compra de de vehicles, de vehicles elèctrics i també el, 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 cuidar, el cuidar el patrimoni i també el patrimoni mediambiental, que no ens oblidem que Xeraco té un potencial ambiental molt enorme, la senyalètica en el massís del Montduber, que esperem que la tinguem pronta, i també això que a mi vora riu, no? que, que també la Diputació va estar en el seu dia recolzant-nos i donant-li donant, -li, donant -li el potencial que calia. La veritat és que han volgut que s'acostarem, ho hem visitat Xeraco per veure com estan invertint d'aquelles aquelles subvencions que arriben des de la Diputació i han destacat la il·lusió que els fa poder ja veure com és una realitat la rehabilitació de l'Ermita. Per a ells era molt important aquesta rehabilitació i evidentment ens han dit que sense l'ajuda de la Diputació no haurà sigut possible i nosaltres contents, contents que des d'una de administració superior al municipi com és la, la Diputació pues, puguem col·laborar i unir esforços amb l'administració local en aquest cas per a que facin realitat allò que ells consideren prioritari per al seu municipi, en aquest cas ficar en valor el seu patrimoni arquitectònic, en aquest cas, tenint en compte que, a més, Seraco és un poble que té tantíssim de patrimoni natural, ens consta l'última visita que farem a Seraco anteriorment, després de les pluces, va ser a la platja i estiguerem passejant per allí i la veritat és que tenen tant i tant i tant que oferir a tots els ciutadans i ciutadanes, no només als veïns i veïnes del seu poble, sinó a la gent que puga vindre de qualsevol lloc a gaudir del seu patrimoni, però per, a, per al Consistori, en aquest cas, serà molt, molt, molt prioritari per a l'equip de govern la rehabilitació de l'ermita. I, bueno, ja està sent una realitat. Estan fent-ho, a més, amb molt de gust, com han pogut observar, i aquests 30.000 euros de la Diputació es donem per molt, molt ben invertits. Sí.